Bon dia a tothom, benvingudes, benvinguts. Engeguem aquesta 8a jornada de reconeixement de les bones pràctiques socials. Com sabeu, des de l'àrea de drets socials, salut, cooperació i comunitat de l'Ajuntament de Barcelona, es volen posar en valor i compartir un conjunt d'accions, de projectes, de processos, de metodologies que són inspiradores, que són rellevants. Per què? Doncs perquè amplien i enforteixen el coneixement col·lectiu sempre amb la mirada d'estar al servei de la societat. De seguida podrem conèixer amb més detall la desena de bones pràctiques socials que els últims dos anys, 2022 i 2023, s'han incorporat en aquest projecte, un patrimoni que podem sentir compartit i que s'ha construït al llarg de més d'una dècada fins a esdevenir una veritable comunitat d'innovació i coneixement. Però per començar oficialment aquesta 8a jornada de reconeixement de les bones pràctiques socials, donem pas a Sònia Fuertes Ledesma, comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bé, doncs molt bon dia. La jornada de bones pràctiques ja és un clàssic que tenim, que a més jo crec que ens estimem molt perquè ens permet posar de valor tota la capacitat, tota la potència, tot el desig i tot el compromís cap a la innovació i cap a la generació de noves propostes. Jo crec que aquest és un primer punt. Avui, com hem fet en altres edicions, tenim també persones convidades d'entitats i persones convidades també de la Generalitat. Tenim aquí el Lluís Torrents, que ens havia acompanyat en edicions anteriors. I sobretot, penso també que és un moment d'agraïment, de reconeixement i d'agraïment, d'agraïment al conjunt de professionals que treballen en el dia a dia i que generen aquestes propostes que cerquen les escletxes possibles des de l'administració per afavorir canvis i transformacions. Crec que aquest agraïment és molt important. Lògicament, a tot l'equip que treballa aquesta jornada i que fa valoració d'aquestes propostes, al Departament de Recerca i també a la Direcció d'Innovació i de Planificació Estratègica que està amb nosaltres. Reconeixement i agraïment que són necessaris sempre per continuar avançant i per continuar també promovent tots els canvis que necessitem i que volem. Aquest és un projecte que es va iniciar l'any 2013 i, per tant, ja té un recorregut. Sí que vam tenir, i bueno, ho recordareu perfectament, el parèntesi de la Covid i també una edició especial post-Covid on vam posar també molt de relleu l'esforç que vam fer per estar a l'alçada d'una situació inèdita, per fer servei a la ciutadania i on crec que la ciutat de Barcelona, des dels serveis socials bàsics, els especialitzats, i també de la mà del teixit social, va mostrar una capacitat de resposta que fins ara no s'havia pogut mostrar. També certament no havíem tingut una emergència sanitària d'aquesta dimensió. I el que crec que és més important, potser fins a aquell moment no s'havia visibilitzat prou. I crec que és molt interessant que aquell punt d'inflexió, que va ser molt dur per tots i totes nosaltres, va permetre que Barcelona assumís un rol de lideratge, que és el que té en l'actualitat en serveis socials i és el que vol tenir i mantenir. Crec que aquesta també és una primera idea. Al final, tot el que guarda relació amb unes bones pràctiques, el que ens permet és disposar de models per promoure iniciatives, aquest és un punt molt important, i generar un impacte positiu amb una clara també intencionalitat de poder mesurar aquest impacte. I, per tant, generar coneixement que al final no només genera una fonamentació de les polítiques que fem, sinó que també és el que després ens permet replicar o transferir aquest coneixement. I avui veurem projectes que el que fan és treballar d'una manera molt inclusiva, molt preventiva, molt de suport i amb un enfocament clarament centrat en la persona i en les comunitats. Crec que aquest és un dels temes que també hem de posar de relleu. Com incardinem, com incorporem la veu de totes aquestes persones per poder millorar. Són projectes que van en la línia d'innovar. Crec que hem de parlar d'innovació social de manera clara i sense complexes i que a més ens permeten treballar per anticipar solucions, per promoure la col·laboració i el treball en xarxa, per generar metodologies de cocreació amb la ciutadania i per cercar models de col·laboració público-social. Segurament podríem dir més coses, però crec que aquests quatre eixos són molt importants. I a més, són projectes que darrere hi ha processos de creació conjunta amb els equips de treball. I aquest també és un tema que és molt important perquè
és amb els equips i amb els professionals que treballen en el dia a dia que també podem generar aquestes propostes, perquè al final són els que coneixen perfectament el que estan fent i quines són les dificultats, els límits i les possibilitats. Sempre en serveis socials i en acció social parlem de límits i de possibilitats. Què volem destacar avui? El que volem destacar és aquest no interès, jo diria, aquest ferm compromís amb la transferència del coneixement, interès és obvi, però també hi ha un compromís que es materialitza i es concreta, que suposa el prioritzar tot el que guarda relació amb la corresponsabilitat en la gestió dels recursos, amb la transparència, amb l'optimització de recursos des d'una manera o des d'una mirada social. L'optimització de recursos des d'una mirada social no sempre coincideix del tot amb el que és l'eficiència des d'altres àmbits. Ens permet generar una cultura d'aprenentatge i de col·laboració, i aquest és un aspecte molt rellevant, i ens permet mantenir la continuïtat d'implementació en procediments i en metodologies. Crec que aquest també és l'altre punt. Aquí, com deia abans, posar en valor i reconèixer aquesta feina de cada dia, posar també l'èmfasi en tot aquest valor en un context canviant i d'incertesa. El context canvia molt ràpid, i ho sabeu millor que jo, la multicomplexitat, la incorporació de nous agents socials, nous actors i quasi que podríem dir la volatilitat de molts processos vinculats a la governabilitat, fa que estiguem en un context molt canviant. Jo sempre dic que ja no és líquid, és gasós. Realment, se'ns ha escapat de les mans i aquesta velocitat ens obliga a ser molt més flexibles. Aquí hi ha un repte que com a administració no sempre és fàcil conciliar tota la dimensió normativa i necessàriament garantista de l'administració amb aquesta flexibilitat. I aquí jo crec que hi ha una qüestió que és cabdal, que és el lideratge. I com entenem aquest lideratge? Des d'una visió clarament relacional, com un lideratge que hem de poder fer permeable amb tota l'organització, que ens competeix i ens interpel·la a totes, des de cadascun dels llocs, i que passa també per tenir un lideratge en les polítiques socials i una veu pròpia des de la proximitat. Amb aquest ànim, jo us encoratjo a continuar a treballar com fem sempre i comencem aquesta jornada de bones pràctiques. Gràcies. Moltes gràcies, comissionada, per aquestes paraules. Jo em dic Marta Ballesta i per a mi és un honor poder ser aquí avui conduint i acompanyant-vos en aquesta jornada de reconeixement de les bones pràctiques socials. D'entrada, el primer que vull fer és, en nom de l'organització, donar-vos les gràcies a tots per ser aquí. Som un entorn de 200 persones, representants institucionals, cos tècnic de l'àrea, evidentment persones i equips vinculats als projectes que avui es reconeixen, però també entitats i professionals del tercer sector, persones provenients del món acadèmic, figures expertes també en la gestió del coneixement i els aprenentatges. I també cal esmentar que, evidentment, no podien faltar tampoc les persones, l'equip de valoració de les bones pràctiques socials, que són, no?, els que implementen tot plegat, acompanyats també de representants de l'Institut Metròpoli que col·laboren, com sabeu, en aquest projecte. En definitiva, gràcies a tots i a totes, perquè des d'un rol o altre tots formeu part i contribuïu, ho torno a dir en aquests termes, a construir aquesta comunitat d'innovació i de coneixement. Aquesta 8a jornada de reconeixement de bones pràctiques socials podem dir que és una doble celebració, d'una banda, evidentment per la distinció explícita d'una desena d'aquests projectes, d'una desena de bones pràctiques socials, però també perquè amb elles el projecte ja s'acosta a la 80a de bones pràctiques socials. Una iniciativa que va néixer el 2013 precisament de la necessitat, de la consciència, de voler compartir el saber generat entre diferents organitzacions que treballen, això sí, en l'àmbit social. Podem dir que l'esperit, que el sentit no ha canviat en aquest temps, és fer una ciutat més assequible, més propera, més humana, però evidentment el projecte ha anat madurant a mesura que s'anava desenvolupant. Precisament perquè sobre la marxa, no?, i posant-lo en pràctica és com s'han pogut anar adquirint, doncs, els mecanismes, els patrons per poder fer de l'experiència concreta una eina aplicable a múltiples contextos, que és el que es pretén, com també feia esment la comissionada.
Evidentment, constituir aquest projecte ha implicat promoure valors no sempre prou presents, com la participació, l'aprenentatge, evidentment el treball col·laboratiu, l'aprenentatge horitzontal, i també molt important remarcar la implementació d'una cultura d'anàlisi de resultats i també d'avaluació. Jo crec que estarem tots i totes d'acord en que apostar per aquest treball conjunt entre professionals de diferents àmbits no és senzill, no ens enganyem, no sempre és fàcil coordinar-se amb d'altres administracions, amb entitats del tercer sector, amb professionals també d'altres àmbits i evidentment també garantint que es dona veu i presència a les persones beneficiàries d'aquests serveis. Però clar, també és cert que sense aquest ventall, és ell, aquest ventall de mirades diverses, el que precisament fa possible la millora i la innovació. I en aquest sentit, crec que és important remarcar que si això ha estat possible, és en molt bona mesura gràcies al compromís amb el servei públic de les persones implicades. Per tot plegat, pensem que és fonamental donar visibilitat a tots aquells projectes que estan donant bons resultats i per això som avui aquí. No m'allargo més, tot seguit donarem pas a l'Amàlio Rey. Ell és facilitador de processos d'innovació que aprofiten la intel·ligència col·lectiva. Em consta que molts de vosaltres veu ser ahir amb ell fent un taller, per tant ja el coneixeu, però per aquells i aquelles que encara no sigui així, simplement us el presento breument. Ell és autor del llibre de la intel·ligència col·lectiva que explora doncs què passa quan fem coses junts i juntes. Per tant, avui ell ens parlarà d'aquesta intel·ligència col·lectiva, la que transcendeix els individus i, com potser podeu intuir pel nom de la seva intervenció, ens parlarà de celebrar, de compartir i de créixer, és a dir, de difondre, també de reconèixer i, evidentment, de veure com es pot créixer i, per tant, replicar aquestes bones pràctiques. Endavant, Amàlio. Se ve, ¿no? Vale. Muy bien. ¿Se me escucha bien, no? Vale. Está oscura la sala. Bueno, en primer lugar, me vais a perdonar que no pueda hablar en catalán porque no. Yo vivo en Málaga y, bueno, no, el catalán no lo controlo bien, lo entiendo porque vengo mucho por aquí, pero todavía no me atrevo a probar con palabras en catalán. Para mí es un placer estar aquí hoy, la verdad. Me ha entusiasmado mucho desde el primer momento cuando me han invitado a la actividad, porque me encanta asistir a sitios donde hay un elemento celebratorio, como hay hoy, de alegría, de disfrutar un trabajo hecho antes, amo un trabajo bien hecho. Así que, bueno, ya Marta, que ha sido muy generosa en su presentación, ha dicho que este es el libro que salió en el año hace dos años, va ahora en marzo cumple dos años de salida, de la editorial Muzara, donde resumimos la experiencia. Es un libro escrito en 10 años, tuve 10 años escribiéndolo, y bueno, es... ¡Ay! ¿Qué pasa ahí? Y bueno, ya está. Esto es un poco el libro con lo que me trae aquí, y el tema central por el que voy a inspirarme para tratar este tema hoy, ¿no? Y esta es mi cuenta de Twitter, por si alguien quiere... Bueno, lo primero que quería decir es que antes de entrar en el tema que voy a tratar, que ya explicaré, se trata de celebrar primero lo que se ha conseguido, que se ha conseguido mucho, y además con resultados muy honrosos. Y por ejemplo, según datos que tengo, me corregís, pero hablamos de un programa que va a ser 11 años, es un programa con Solera, 11 años no es poca cosa. Se han identificado casi 80 prácticas de buenas prácticas, que esto, oye, se dice fácil, pero es la repera, 80 años, perdón, 80 años, 80 prácticas, 80 prácticas durante 11 años, pues es un trabajo que se nota, que es un trabajo muy potente, y sobre todo decir que no es solo un tema de cantidad, sino un tema de calidad. Este es un programa que sigue una metodología muy rigurosa, que se ha convertido en un referente, también porque colabora con la academia, para que esa metodología sea rigurosa. No es una cosa que se hace así, ya veréis que voy a hacer algunas críticas en general a programas que esto no lo cumplen. Y yo he estado viendo los boletines de buenas prácticas, me ha encantado, creo que es un vistazo
agradable, donde te permite entender qué se está haciendo y descubrir nuevas oportunidades. Entonces, en primer lugar, quiero celebrar esto, quiero saber, porque me parece que es un puente de partida muy bueno. Y la pregunta en la que yo me he inspirado para dar la charla de hoy es esta que pongo aquí, ¿no? ¿Cómo podemos diseñar un programa de promoción de buenas prácticas que contribuya a compartir más, a celebrar más y a crecer más? Y por eso pongo este disclaimer. Pongo este disclaimer porque quiero dejar claro que yo lo que he hecho es tomarme la licencia de pensar en voz alta, de acuerdo a mi experiencia, cómo tiene que ser un buen programa de buenas prácticas, cómo yo creo que debería ser. Pero quiero dejar muy claro que no estoy queriendo decir con esto que este programa no lo cumpla, ni este programa. Quiero dejar bien claro, esto no es sino una crítica solapada ni nada. Estoy pensando en voz alta, estoy soñando de cómo me gustaría que sea. De hecho, me conta que muchos de estos temas están incorporados en este programa, está muy bien hecho, y otros probablemente no estén por falta de recursos, porque se hace lo que se puede dentro de los recursos que hay, ¿no? Pero yo me... Después tuve duda a la hora de plantearme esta pregunta como el eje de mi charla, porque yo he dudado, he pensado si a lo mejor esto solo interesa a los que diseñan este programa y no interesa a los reconocidos, a los beneficiarios. Pero yo creo que también, porque muchos de los beneficiarios de aquí también buscan buenas prácticas y también quieren, de hecho, organizaciones grandes que tienen que implementar programas de buenas prácticas dentro de ellas mismas para detectar oportunidades que se pueden aprovechar. Entonces, a mí me ha parecido que nos puede hacer pensar. Entonces, bueno, definamos buenas prácticas. Ah, otro disclaimer, mi segundo disclaimer es que vais a ver mucho texto, no es la presentación al uso, porque es que anoche no tenía presentación, iba a hablar así libre, pero se me insinuó, se me sugirió que estaría bien que dejara algo documentado, que ayudaría a estas ideas que estuvieran documentadas. Entonces, me puse a prepararlo y después de una agradable cena barcelonesa, y bueno, me costó un poco tarde, pero vais a ver mucho texto, si pido disculpas, pero bueno, pero yo creo que os va a servir para seguirme un poquito. Bueno, ¿cómo se definen las prácticas según este programa? Según este programa, de las buenas prácticas sociales, se define como acciones útiles, relevantes, significativas, o sea, metodologías, procesos, proyectos, que han obtenido buenos resultados, ¿vale? Y que se espera que en contextos similares, digamos, falta una palabra, también consigan resultados similares. Esta es la definición que tiene la buena práctica. Pero fíjense en los detalles, ahora yo voy a empezar a jugar alrededor de esto, ¿no? En primer lugar, cualquier buena práctica propone una solución. ¿Estamos de acuerdo, no? Una buena práctica, yo te propongo una solución. Ojo, la solución puede ser nueva y o buena. Quiero decir que esto puede ser nueva y no buena. Ojo, puede ser nueva y no buena, puede ser buena y no nueva, ¿vale? O puede ser nueva y buena. No necesariamente una buena práctica tiene que ser algo muy innovador, ¿vale? Que de esto hablaré. Lo que se trata es que funcione y que resuelva el problema que tenemos, ¿bien? Incluso apelando a prácticas antiguas. ¿Bien? Segundo, hay un problema, aquí está la clave. ¿Qué problema resuelvo? ¿Qué problema quiero resolver? Hay una solución que intenta resolver un problema. Es muy importante desentrañar el problema que intenta resolver esa solución. Después hay un contexto, que esto es muy importante, por eso lo he puesto en rojo. Una solución puede funcionar para un contexto y para un problema, perdón, una solución puede funcionar para un problema dado un contexto determinado, pero en otro contexto puede que no funcione. Entonces, el contexto hay que tenerlo muy en cuenta también. Después, tiene que haber evidencias que demuestren que esa solución es efectiva. Bien, que a veces esto no lo hacemos mucho. Para resolver el problema que hemos dicho que resuelve. Y por último, que sea replicable. Que haya una metodología en esa buena práctica que permita resolver problemas parecidos en contextos parecidos. Resolver problemas parecidos en contextos parecidos. Dice, joder, Amalio, estás poniendo muchas condiciones. Pero una buena práctica bien definida y bien identificada debería ser así. Entonces, vamos a empezar por el primer verbo, compartir. Habíamos dicho que era compartir, celebrar y crecer juntos. Hablemos de compartir. Bueno, aquí tenemos tres retos para que se pueda compartir mejor. Uno que he llamado de identificación, otro que es de curación y otro que es de difusión. Vamos a ver cada uno de estos retos, ¿no? Identificación. En identificación tenemos un primer reto, que es cómo identificamos las posibles prácticas innovadoras que son de interés, cómo las buscamos, cómo las encontramos, ¿no? Dentro de un entorno como el que vosotros movéis, de acción social, que es tremendo, es enorme, y en una ciudad muy grande. ¿Cómo las encontramos? Por un lado, hay que ensanchar el espacio de búsqueda todo lo que se pueda. ¿Por qué? Porque aquí tenemos un desafío, es que a veces tenemos muchas zonas ciegas, zonas que no exploramos.
Puede haber buenas prácticas maravillosas por ahí perdidas en sitios que no hemos sido capaces de explorar, no hemos sido capaces de poner luz, que están oscuros esos sitios. Entonces, en primer lugar, hay que ensanchar esto, ¿no? Para que haya pocas zonas ciegas y podemos descubrir prácticas, gemitas, perlas que estén perdidas. Y lo segundo, una vez que exploras, mejorar el ratio señal-ruido, ¿no? Busca, busca, busca y acumulas una cantidad de prácticas encontradas, pero no son de calidad, son malas. Entonces, esto hay que saber cómo optimizar esto. De tal manera que para mí la solución está que conecta con la inteligencia colectiva, es socializar la búsqueda. La búsqueda hay que socializarla. No soy muy partidario de que esto se haga solo por un grupo de expertos de 4 o 5 personas, porque además que es muy sesgado ese mecanismo, tiene limitaciones. Por ejemplo, para eso, ¿qué hay que hacer? Pues hay que codificar, a mí me gusta llamarlo así, hay que codificar el radar, el filtro, ¿no? Cuando busco, ¿qué busco? ¿Qué estoy buscando? Y aquí hay que hacer un poquito de pedagogía. Hay que explicarle, si yo quiero que la gente participe en la búsqueda, tengo que explicarle a la gente lo que buscamos, lo que necesitamos, qué es una buena práctica para que la gente nos ayude a buscar. Es como cuando delegamos a las personas y no le explicamos y no las formamos. Y no, si quieres delegar, si quieres compartir, tienes que también hacer pedagogía. Después la autoselección. Yo soy partidario que a la hora de búsqueda de las buenas prácticas sean convocatorias abiertas, que sean convocatorias públicas abiertas, que la gente, una vez que sabe lo que se busca, la gente presente las prácticas en lugar de que sea uno el que tenga que salir a buscarlas, ¿no? Esto forma parte del mapeo colectivo de que voy a comentar, para que las buenas prácticas vengan a mí, y así consigues reducir las zonas ciegas. Porque cualquier persona que crea que esa práctica que desarrolla cumple con las condiciones, puede venir. Después tener ojeadores, formar a gente que vaya por ahí buscando buenas prácticas, bien formada, para que nos ayuden, antenas distribuidas, como me gustaría decir, para encontrarlas. De tal manera, lo que quiero decir es que el método artesanal de búsqueda por expertos es más fino, es más exhaustivo, pero es sesgado y tiene una cobertura más limitada. Por eso puede incluso convertirse en un cuello de botella. Os pongo un ejemplo. Yo hago mucho mapeo colectivo. En la Junta de Andalucía, yo vivo en Málaga, la Junta de Andalucía me pidió hacer un no era de buenas prácticas, porque era un mapeo colectivo para identificar innovaciones que se habían hecho en la Junta de Andalucía, innovaciones públicas, en los últimos 20 años. Bueno, y podía yo haber creado un equipo para que lo buscaran. No, invitamos a unas 20 y pico personas, hicimos un curso, las convertimos en ojeadoras, en buscadoras. Aquí veis fotografía del curso. Aquí veis que hay unas fichitas, que son unas fichitas que creamos para que la gente recogiera los datos. Ahí veis la tabla del nombre de las personas que participaron en el mapeo y los puntitos en verde y rojo de cuáles eran las iniciativas que trajeron, que la gente estaba de acuerdo que era y la que no era. Los puntitos rojos es que estaban descartadas, las verdes que... Esto colectivamente lo hicimos, ¿no? Aquí tenéis la clasificación de todas las cosas que fuimos descubriendo en la exploración. Y esto es maravilloso. Esto que veis aquí son 180 innovaciones que se identificaron colectivamente. La gente explorando el territorio para ensanchar la búsqueda, ¿no? Descubrimos 180 de años diferentes. Aquí veis una clasificación que hicimos de las diferentes innovaciones. Aquí incluso la clasificamos por tipos de innovación. Bueno, fue un trabajo muy bonito. Entonces, aquí Marisa, Yolanda, compañeras que están aquí, porque esto hay que ponerle nombre también, personas que están trabajando en la búsqueda de las buenas prácticas, saben que cuando se buscan buenas prácticas, que hay un misterio, una magia, ¿no? Cuando encuentras una buena, te dan subidón. ¡Oh, qué buena práctica! Te emocionas, ¿no? Hay que investigar más sobre esto. Esto es una maravilla, ¿no? Y también hay una emoción que es un poco de frustración de saber que necesitas buena práctica en ámbitos que son prioritarios y que no aparecen, ¿no? Que están en esa zona ciega. Entonces, esas emociones que sean compartidas me parece muy bueno, ¿no? Después tenemos el reto de la curación. Voy a aclarar, porque esto de curación es un término poco rato, no es que vas a curar a una persona. Curar significa básicamente seleccionar. Si queréis, hablamos del reto de seleccionar bien, ¿no? Tenemos ya un montón de buenas prácticas, las tenemos que seleccionar. No siempre las buenas prácticas son buenas prácticas, las que nos presentan a veces. Por eso destacaba antes que la metodología que se usa aquí es muy rigurosa. A veces se elige por capricho. He puesto aquí entre comillas por encargo. Incluso he dicho que algunas son patrocinadas. ¿Vale? Estoy harto de ir a premios, donde yo los premios para mí han caído en un descrédito bastante grande, porque tú te das cuenta que no digo que todo, pero un porcentaje importante de la gente que es premiada es gente que viene, en cierto modo, patrocinada. Yo no digo que todos los premios sean así, por favor, pero
estoy viviendo esa situación. O sea, y claro, aquí se necesitan metodologías serias que sean transparentes. Y de hecho, año por año, cuando la gente se da cuenta que un proceso de selección, de curación, es riguroso, ese evento adquiere más prestigio, porque el prestigio es acumulativo. Esta gente, cuando me han elegido, es porque de verdad, es porque me lo merezco, no porque alguien ha dicho que yo debo aparecer. Y esto es muy importante, cuidar esa reputación, ¿no?, de los premios. Entonces, para eso hay que estudiarlas bien, a fondo, con todo algo que se hace pocas veces, y hay que curarlas, filtrarlas, para asegurarnos que son realmente valiosas. Esto lleva un trabajazo. Mucho trabajo lleva esto. Y aquí no está la calidad que debe implementarse aquí. Entonces, lo que yo decía antes, mejor bueno que nuevo. Mejor bueno, voy a repetir esto 1000 veces, mejor bueno que nuevo. Evitar que una buena práctica sea un hype. A veces nos tragamos unos sapos de hype, increíble, esto está de moda, porque tiene que ver con esto segundo. Y esto es un post que publiqué hace un año, 2 años, no me acuerdo, que bueno, tuvo mucho debate. No dejes que una buena historia te venda una mala idea. Hay un montón de cosas que están muy bien contadas, hay un marketing maravilloso, pero cuando hurgas en esa supuesta buena práctica, lo que hay detrás es puro marketing del malo. Entonces, hay buenas historias que te están vendiendo una práctica que es errónea. Entonces, hay que profundizar, tiene que haber evidencias para que esa práctica sea robusta y sea creíble. Porque si no, lo que vas a hacer es transferir una mala idea. ¿Vale? Entonces, otro tema importante es diferenciar lo específico de lo generalizable. ¿Vale? Esto lo he vivido yo mucho. Hay proyectos que triunfan por factores idiosincráticos, puramente idiosincráticos. ¿Cuáles son los factores idiosincráticos? Puede ser un contexto muy particular, muy singular, o personas que son las champions, las que se han hecho arriba el proyecto y que el éxito ha sido por esa persona y no porque hubiera un sistema de solucionar un problema. ¿Vale? Entonces, no es replicable en otro sitio. Si no está la persona, no se va a poder hacer en otro sitio. Eso hay que saberlo diferenciar. Si es solo porque hay una persona que ha sido capaz de tirarlo para adelante, o es que hay de verdad un sistema que se hay que replicar. Después, este es un tema más complejo de contar, que no sé si voy a tener tiempo, que es que las buenas prácticas no solo hay que contarlas bien, hay que ayudar a pensarlas. Repito la idea, no solo contarlas, sino ayudar a pensarlas. Creo que detrás de las buenas prácticas hay un montón de metáforas, de reflexiones que se le pueden dar mil vueltas, y eso yo creo que sin caer en paternalismo, hay que ayudar a la gente a que metaforice las buenas prácticas. Yo pongo un ejemplo, yo trabajo mucho este de metaforizar, porque me parece que hay un montón de soluciones que son muy versátiles, que son transparentes, que son transversales. Por ejemplo, si hay un proyecto, quizá lo vas a entender mejor con esto. Hay dos proyectos que hoy creo que están reconocidos. Uno es el proyecto del Grupo Gran Huerto, ¿no? Que son, voy a hacer aquí un poco spoiler, no sé, pero está por ahí, ¿no? Soledad, que trabaja la soledad de las personas mayores y es un espacio de encuentro que quiere aprovechar en una azotea para hacer un huerto, ¿no? Bueno, entonces la pregunta que uno se hace aquí es, vale, ¿esto es solo eso? ¿Es solo coger una azotea y entretener a los mayores para que se socialicen? ¿O es un modelo de solución? Hay una metáfora gordísima detrás que nos permite extrapolar. O sea, la cuestión es, ¿este tipo de problema se da en otros sitios? ¿De tal manera que en otro sitio a lo mejor no es una azotea, es otra cosa? Hay que ayudar a la gente a que sea flexible a la hora de trasplantar soluciones de un sitio a otro. A lo mejor estamos hablando de mayores aquí, pero en otro sitio hay que hablar de, no sé, de discapacitados, o en otro sitio hay que hablar de otra cosa. Pero son metáforas, modelos mentales. Convertir buenas prácticas en modelos mentales que sean soluciones versátiles. Me parece que, y para eso hay que ayudar a que la gente piense. Igual el otro proyecto no tuve mucho tiempo, ¿vale? No digo que sean los mejores, pero el de odontología social, que es, oye, ofrece un servicio de dentista gratuito para las personas en situación de vulnerabilidad. Esto es dentista, pero puede ser en cualquier otro ámbito donde ese problema exista, ¿no? De que no se pueda llegar a un servicio. Después, hay unos proyectos que es el antítesis de lo que estoy contando, que en vez de ser las buenas prácticas, yo no quiero decir que sean malas prácticas, pero sean buenas intenciones que han fallado, ¿no? Que han fallado por lo que sea. También puede estar bien que desentrañemos por qué han fallado y haya gente valiente que venga un día a contar en lo que ha fallado para que los demás no volvamos a fallar. Entonces, yo creo que, no quiero decir malas prácticas porque sería un poco injusto, ¿no?
pero sabéis que hay un evento que se llama Fuck Up Night que se dedica a eso. Es una fiesta del fracaso. No me gusta hablar de fiesta de fracaso, porque el fracaso no es para festejarlo, pero sí el aprendizaje que se construye a partir del fracaso. Entonces yo creo que puede ser interesante que si encontramos a Seo Siete Valiente, que quieren venir a contar aquí porque han fracasado, me parece que pues, también puede ser interesante. Entonces después, el reto de la difusión, que es uno de los tres de compartir, las narrativas y los formatos son importantes a la hora de contar esto, es muy importante, ¿no? Vídeos, entrevistas, blogs, microrelatos, infografías y después buenos buscadores para encontrar en estas 80 prácticas lo que queremos. Entonces aquí yo traigo un ejemplo que me gusta mucho, que se llama La Constelación de los Comunes. Es una web que fíjense, tiene una infografía móvil, ahí tú puedes enganchar, todas estas bolitas son prácticas, ¿no? Y las prácticas están conectadas con otras según temas, ¿vale? Según temas, pues vivienda, entonces tú pinchas en cualquiera de estas prácticas y tienes vídeos del promotor, hay una entrevista que se la hace a cada uno, o sea, una manera bonita e interesante de poder compartir estas experiencias. Bueno, vamos a la celebración. Aquí voy un poquito más rápido, celebrar. Básicamente, en la administración hay que celebrar más. Somos demasiado serios, somos demasiado sobrios. A veces somos hasta masoquistas. No, de verdad, en serio, porque yo siento que, eso lo comentaba ayer, que parece que es hasta un tabú hablar de nuestro bienestar. Es decir, como decir, bastante tienes que tener un empleo fijo. No, hay una especie de tabú de no querer hablar de esto y andar como muy humildes, muy modestos. No, esto todo lo que podamos conseguir, y también en el ámbito social, hay que celebrarlo. Las buenas prácticas yo las defino como una evidencia de la vocación pública. Es una evidencia brutal de la vocación pública o de la vocación social. O sea, porque y no estamos tan sobrados de esas evidencias, porque ya sabemos que socialmente hay un cuestionamiento fuerte con respecto a nuestro, yo no soy funcionario público, pero me siento ideológicamente muy, muy cerca de... Entonces, es una evidencia de que hay vocación pública y hay que ponerla en evidencia, valga la redundancia. ¿Por qué? Porque detrás de estas prácticas hay personas y no son personas cualesquiera. Las personas que están detrás de esta práctica son personas que son de piel, tienen una piel especial. Y me dirijo tanto a las personas que han sido beneficiadas, porque veo aquí caras de personas que han sido beneficiadas por estos proyectos, pero también como reconocimiento a las personas que lo han impulsado. Son gente que se quita tiempo de su vida personal. Se quita tiempo. Y eso si las celebramos, las energizamos. Le damos energía para seguir tirando para adelante, ¿no? Entonces, a veces, ¿qué ocurre? Que a veces tenemos, espero que no haya mucha gente que haya sufrido esto, celebraciones incompletas. Cuando hablo de celebraciones incompletas, es que nadie es profeta de su tierra, ¿no? A lo mejor vienen aquí hoy, son muy celebrados y cuando vuelven a su puesto de trabajo, a su servicio, no lo son tanto, ¿no? Que eso es un poquito triste, ¿no? Por eso me imagino que lo correcto sería que hubiera tres celebraciones, ¿no? Sería lo guay, ¿no? La celebración de aquí, la general, la pública, ¿no? Después una en el servicio donde uno trabaja todos los días. Y después, creo que la más importante es la que nos pueden brindar los beneficiados, ¿no? La gente que sale beneficiada por nuestro servicio. Y un tema que es importante, que no solo gestos, sino también hechos. Bueno, ¿cómo podemos premiar a la gente que ha demostrado hacer algo muy superior de la media? ¿Pagamos más? ¿Pagamos un plus? Lo he puesto en rojo a propósito, ¿eh? Lo pongo en rojo. Por pedir, pues, pagamos más, damos un plus, lo pongo en rojo, ¿vale? Que puede ser contraproducente pagarlo o puede no serlo. Esto es una discusión que podemos estar toda la mañana hablando, pero bueno, lo dejamos ahí. Pero ahora voy a poner en negro lo que yo creo que muchas de las cosas que sí se podrían hacer. Bueno, oye, ¿damos más tiempo a la gente en las agendas? ¿Le damos más tiempo para que puedan hacer cosas? Hechos, estos son hechos. Muy bien, un premio, una palmadita, que sea, pero te doy más tiempo para que haga más cosas. ¿Asignamos más recursos al proyecto? ¿Vas a tener más recursos? ¿Vale? ¿Premiamos con acceso a más formación? Tú estás haciendo un tema que has llegado a tu techo y necesitas capacitarte más, pues te vamos a mandar al curso para que te vuelvas un verdadero especialista en lo que estás haciendo. Incluso los que están en la azotea y los huertos, vamos a tener que dar cursos de temas de huertos, con gente que sepa mucho de esto y oye, ¿quién me lo paga? ¿Quién me permite hacer esto, ¿no? O, por ejemplo, ¿damos más oportunidad para nuevos proyectos? Yo he hecho proyectos de estudiar qué motiva a los innovadores en la administración pública y la mayoría lo que dice es que me dejes hacer más de lo que estoy haciendo.
seguir, que me den oportunidades para seguir haciendo lo que hago y no me pongan tantas barreras burocráticas. Carlito, ¿qué tiempo me queda, tío? Ah, no voy tan mal. Que hablo muy rápido, yo sé si, ¿no? Bueno, y el último bloque es el de crecer. El de crecer, que no sé si es más complejo, pero es un tema que a mí me obsesiona. ¿Crecer qué significa? Crecer significa multiplicar el impacto, ¿no? Escalar. Si tengo 80 prácticas identificadas en este programa, en este caso creo que son 8 o 7 el de esta edición, no sé si me equivoco, que se replique en otro sitio, que si, que por cada buena práctica de aquí haya 8 o 9 entidades que quieran replicarla o adaptarla, porque la tendrán que adaptar, pero... ¿por qué? Porque si una buena práctica no es escalable, es un mero prototipo. Lo que convierte un prototipo, entre comillas, vamos a llamarlo así un término comercial, en un producto escalable, es que hay que hacer algo ahí para que algo se pueda reproducir. Y yo creo que es el gran agujero negro que tiene la mayoría de los programas de buenas prácticas. Voy a explicar esto bien. Es muy difícil transferir una buena práctica si no está bien documentada. La buena práctica hay que documentarla. Ya bastante difícil es conseguir que la buena práctica funcione, es verdad, pero muchas veces nos quedamos ahí. Hay que hacer un esfuerzo, hay que poner una capa para que esa buena práctica se explique bien, se documente bien, para que otras organizaciones que tengan un problema parecido la puedan transferir. Es decir, no es lo mismo solo difundir que hacer que eso pueda ser adaptable, transferible por otra organización. ¿Qué hay que hacer aquí? ¿Qué hay que hacer aquí? Metodologizar el sistema. El método que se ha seguido, hay que metodologizarlo. Perdón con esta palabra, pero ¿qué significa metodologizarlo? Hacer kits de transferencia. ¿Qué es un kit de transferencia? Un manual donde explica cómo hacer eso en otro sitio, recomendaciones prácticas, no vayas a cometer nuestros errores, pum, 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 que yo cometí, ¿para qué cantidad de personas vale esto? ¿Cómo tiene que ser la azotea? Perdonen que decía con el... ¿Cómo tiene que ser la azotea? ¿O en vez de una azotea se pueda aprovechar esto, esto y esto? Es decir, hay que paquetizar metodologías, manuales, plantillas, protocolos, para que una persona cuando llegue a esa práctica y le diga, ostras, esto me gusta, me gustaría aplicarlo, no abuse del tiempo de la persona que lo ha hecho, sino que con ese material pueda implantarlo en otro sitio. Esto escalaría mucho. Por cada buena práctica que identificamos, puede haber 7, 8, 10 organizaciones que la lleven adelante, ¿no? Soy consciente que al final que se replique o no también depende de la persona, ¿no? Se van a acercar a la persona, le van a preguntar, pero que hay una metodología bien estructurada ayuda mucho a que se pueda transferir. Hay que dedicar mucho tiempo a esto. Me parece que esto de documentar, metodologizar y crear kits de transferencia es algo que se hace poco y se debería hacer más. Otra cosa que me encantaría, esto es un sueño que tengo, que lo he comentado en muchos sitios, que es que hacen laboratorios de transferencia. ¿Qué es un laboratorio de transferencia? El laboratorio de transferencia es muy interesante. Vienen los compañeros y compañeras. Voy a seguir con lo del huerto, ¿vale? El grupo de huerto. Vosotros estáis por ahí, ¿no? Que parece que estáis riendo. Sí. Ah, hola. Mira, ya, ¿no? Aquí está el equipo, beneficiarios y impulsores, ¿no? Que están mezclados, ¿eh? Porque vosotros impulsáis también. Así que es lo mismo, están mezclados. Los dos grupos. Bueno, si ese modelo de aprovechar una azotea para superar el problema de la soledad de los ancianos, o de los mayores, perdón, es un modelo que puede ser replicable, se metodologiza, se hace un kit, pero ¿cómo se hace el kit? Colectivamente. Entonces, en este taller de transferencia, en estos laboratorios de transferencia, viene el equipo que impulsó el proyecto, sería el proveedor de la solución, y vienen 7 u 8 organizaciones que le apetece, que son los adoptantes, la gente que dice, uy, yo quiero hacer una cosa parecida. O estáis 2 o 3 días trabajando en ese laboratorio para hacer posible esa transferencia. Entonces, los impulsores. Pero fíjense que no solo serviría para facilitar la transferencia, se facilita la transferencia, sino también para que esas otras organizaciones que quieran adoptar la solución os ayuden a mejorar la vuestra. Porque puede ser que una organización, en vez de hacer una azotea, lo quiera hacer en otro sitio. Y te cuento una historia que te sirve de metáfora para aplicarla en el tuyo. O una persona está haciendo un huerto, quiere hacer un huerto con otro tipo de... O una persona tiene una manera de gestionar la soledad de los mayores que no se había contemplado dentro del modelo que vosotros habéis pensado. Entonces,
¿Ese laboratorio? Sí. Ah, vale, Carlos, perfecto. Ese laboratorio sirve para mejorar el proyecto, vamos a llamar, del proveedor, y para facilitar el proceso para que el adoptante del proceso lo pueda... Eso creo que, me atrevo a invitar que en todas las ediciones sea una cosa parecida. O sea, si tengo esta práctica, no la dejemos no nos quedemos solo en contarlo aquí, sino que esa gente... Si hay, por ejemplo, una demanda, por decirlo claro, de 5 o 6 organizaciones que le interesa uno de los proyectos, monto un laboratorio y los ayudo a... Esa es una solución. Y la segunda solución, que me parece muy interesante, son programas de movilidad o programas de intercambio. Los líderes, el equipo o las personas que están impulsando este proyecto del huerto, se pueden ir una semana a otro sitio a ayudar al equipo que quiere montarlo, durante una semana hacer una especie de consultoría, por decirlo de algún modo, ¿no? O al revés, durante una semana una persona que gestiona un proyecto se viene al huerto y se pasa una semana trabajando, participando. Estos intercambios pueden también ser muy interesantes para que se transfiera el conocimiento. Bueno, ya termino. Perdónenme que haya hablado un poco rápido, pero nadie ha dicho que esto sea fácil. Esto necesita recursos también. Soy consciente que necesita recursos. Pero bueno, antes de los recursos, es importante saber qué es lo que queremos hacer, qué es lo que conviene hacer, ¿no? O sea, lo primero, ya después vendrán los recursos. Este proverbio indio, que ya seguro que lo habéis escuchado mucho, si quiero ir rápido, pues voy solo, si quiero llegar lejos, mejor voy acompañado, ¿no? Para las prisas, ayer lo comentaba en un taller, lo participativo es complicado, porque lo participativo es un proceso más lento que el jerárquico, ¿no? Pero si yo quiero una solución sostenible... que funcione de verdad, pues tendré que estar acompañado. Pues muchas gracias y espero que... Doncs moltes gràcies a Amàlio per aquestes reflexions, per aquests missatges que ens remarquen com poder identificar una bona pràctica social, que ens remarquen també la importància de les metodologies. Passem ara ja a la part central d'aquesta 8a jornada de reconeixement de bones pràctiques socials, que en aquest cas una desena d'aquestes pràctiques de bones pràctiques s'incorporen al projecte. Us explico una mica com procediment. En primer lloc anunciarem el projecte, podrem veure un petit vídeo on podreu veure, no?, d'una manera més material i més concreta com és cada projecte. Després repassarem els aspectes destacats pels quals precisament cada projecte ha estat distingit com a bona pràctica social. I després us cridarem, demanarem a les persones representants de cadascun dels projectes que pugeu a l'escenari on Sònia Fuertes Ledesma, comissionada d'Acció Social, i també Marta Clari Padró, gerenta de l'àrea de Drets Socials, Salut, Cooperació i Comunitat, seran les persones que faran lliurament del diploma, de l'objecte commemoratiu. Després farem la fotografia oficial de record i... una persona representant de cada projecte podrà compartir també unes paraules amb tots nosaltres. El que sí us demanem és que en la mesura del possible sigueu breus per poder seguir amb el programa previst. Comencem doncs amb el primer reconeixement a un projecte al qual l'Amàlio també ja anava fent referència ara, un reconeixement com a bona pràctica social al grup Gran Hort, projecte impulsat pel Centre de Serveis Socials del Carmel de l'Institut Municipal de Serveis Socials. Veiem-ne unes imatges. Des d'aquesta part més de relaxar, des de riure, de compartir, es creen millor els vincles. Des del treball individual que estàvem realitzant, vèiem que hi havia moltes persones que estaven amb un sentiment de soledat no volgut, i llavors vam dir, bueno, com podem fer per juntar-les i que vinguin amb ganes i que se sentin motivades? I vam aprofitar el recurs que tenim aquí, allà on treballem,
Al centre cívic té una terrassa molt bonica que ja hi havia uns dipòsits. Me sirvió para olvidarme de muchas cosas que no se olvidan, pero se van solucionando y bien, a mí me ha ido muy bien. Estaba a punto de caer en una depresión y eso me ayudó a que, como me distraía, compartía, no tuve necesidad ni de ir al médico, ni de tomar medicamento, ni nada, porque eso me ayudó a salir de la tristeza en la que estaba. Com podíeu veure, el vídeo explica molt bé, no?, els valors d'aquest projecte, que destaca sobretot per posar al centre de la intervenció persones grans en situació de soledat no volguda, també pel seu enfocament integral i pel fort compromís de les professionals implicades. És una bona pràctica social perquè promou valors com la solidaritat, la integració, la mirada intergeneracional, el foment de les xarxes relacionals, l'aprofitament també dels recursos de la comunitat i molt especialment la participació activa de les persones beneficiàries que avui doncs, ens acompanyen. Hem demanat ja que pugin a l'escenari Anna Gómez, Laia Vilaginés, Mayra Walton, Manuela Castillo, professionals del Centre de Serveis Socials i també algunes de les persones beneficiàries d'aquest servei. A elles i a d'altres que ens acompanyen també a la sala demanem un aplaudiment i endavant. Aviam, que encara ens acompanya a l'escenari un altre participant d'aquest projecte. Un aplaudiment també. D'acord, no, si no us moveu encara, fem la fotografia oficial i després qui vulgui el projecte pot adreçar les paraules. Endavant. Bon dia a tothom. Quan vam pensar en l'opció de proposar aquest projecte a les bones pràctiques, ho vam fer amb l'objectiu de poder visibilitzar la nostra tasca i acció que, com moltes companyes de la professió, fem amb molt entusiasme i dedicació des de cada racó de la ciutat. També perseguíem l'objectiu de visibilitzar un col·lectiu que moltes vegades queda en un segon lloc, les dones grans. Per aquest motiu, l'agraïment, el primer, el volem fer a elles, a totes les participants del Grup del Gran Hort. Sense elles no haguéssim aconseguit arribar fins aquí i aprendre tantes coses. Algunes les tenim aquí i estem molt contentes de poder-ho compartir plegades. Así que gracias, chicas, por haber confiado tanto en nosotras y por venir con tantas ganas. Tampoc ens podem deixar a tot l'equip del Centre de Serveis Socials del Carmel. Gràcies per recolzar-nos, per donar-nos suport, col·laborar i creure en les idees que van anar sortint i van permetre poder donar al projecte una mirada intergeneracional, encara molt més enriquidora. I per últim, a tots els serveis i entitats del territori que han sigut claus per al projecte per encaminar-nos cap a una vessant comunitària.
No podem marxar sense reivindicar la veu de la gent gran, com a col·lectiu indispensable per tirar endavant en aquest futur. Tenim un potencial inacabable entre la nostra gent gran i és molt important que ens puguem nodrir i aprendre de totes elles. Per això, des d'aquest altaveu, us animem a continuar treballant i construint amb la nostra gent gran. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que arrenquem amb molt de caliu, i amb aquest missatge importantíssim d'un espai, de compartir i de donar veu i també prendre nota del coneixement de les nostres persones grans. Tot seguit, mentre elles van baixant, us presento el que serà el següent reconeixement, com a bona pràctica social. En aquest cas, el programa d'activitats culturals d'estimulació cognitiva en centres residencials, un projecte impulsat pel Departament d'Atenció Residencial, Diurna i Alternatives Habitacionals per a Persones Grans de l'IMSS, de l'Institut Municipal de Serveis Socials. Veiem el vídeo. I crec que les activitats és una teràpia no farmacològica importantíssima. I per l'altra part és una vessant més cultural. Doncs, entre d'altres objectius, també tenim sobretot l'estimulació del nivell cognitiu de les persones i també augmentar l'estat d'ànim dintre de la seva convivència a la residència. Ha estat un impacte positiu, no? Estan més ocupats, estan més emocionalment més contents, no estan tan apàtics, no? Vull dir, estan la gent... Molta gent ha verbalitzat que els ha agradat i que volen repetir. A mi el que me valoro pues, de la cultura esta que es de la música, pues que me hace recordar cuando yo era pequeño, pasa un rato alegre y contento. Si us heu fixat en el vídeo, es veien mascaretes i és que aquest programa d'activitats culturals d'estimulació cognitiva en centres residencials va ser un projecte impulsat arran de la pandèmia per intentar donar una resposta ràpida a l'impacte negatiu i molt evident que estava tenint la pandèmia en les persones residents en aquests centres. Com heu pogut veure, és un projecte que té per objectiu millorar l'estat tant emocional com cognitiu de les persones residents i, a més, fer-ho des d'una perspectiva multidimensional i també interdisciplinària. És a dir, trencar l'aïllament de les persones grans, però no només això, sinó, a més, intentar activar-ne les seves potencialitats. A més, també és una bona pràctica social que destaca per promoure la formació de les professionals i per incloure la mirada de les famílies. Demanem ara que pugin a l'escenari per recollir el reconeixement professionals promotores d'aquesta pràctica. Lourdes Graells, Xus Pons, Tere Pérez, Mònica de Castro, Elisa Ojeda, Nina Gramunt i Anna Toribio.
Bon dia. En representació de totes les persones implicades en aquest projecte, volem donar les gràcies en primer lloc a aquelles que en els seus inicis hi van creure i hi van apostar per poder-lo fer possible. Gràcies de part de tot l'equip que hi treballem per donar-li continuïtat, als professionals de les residències, als professionals de les entitats, als talleristes, als professionals de l'Ajuntament. I especialment gràcies a totes les persones que viuen a les residències, a les seves famílies i que afortunadament no tot ha estat pandèmia, que s'ha sortit endavant amb força, que hi ha ganes de fer coses, de gaudir, de passar-ho bé i amb iniciatives com aquesta de posar el nostre granet de sorra per contribuir a dignificar el sector. Gràcies. Perfecte, doncs podeu tornar a seure als vostres llocs. Ara deixem, canviem de col·lectiu, de les persones grans i d'àmbit temàtic, perquè el següent reconeixement és per a la promoció d'habitatge de lloguer i cessió d'ús per part d'entitats socials, un projecte impulsat per l'Institut Municipal de l'Habitatge i Rehabilitació de Barcelona. Veiem el vídeo. En el fons el que eliminem del model és el lucre, el benefici, no? I aquesta manera de conservar la propietat col·lectiva dels immobles. Inicialment va ser el que es diu la taula d'habitatge cooperatiu, en el qual vam juntar tots els actors, es va definir com anar treballant els diferents projectes i inicialment el que fèiem era cedir directament els solars a les entitats sense ànim de lucre, en aquest cas cooperatives. La propietat de l'immoble rau a la cooperativa, per tant és col·lectiva, això ens permet evitar l'especulació. I aquí el que hi ha són tres elements, no? Que és la cooperativa, els socis que en formen part i el patrimoni. El que fa la cooperativa és fer un contracte de cessió d'ús per anar a viure aquest immoble de manera indefinida. Aquest sistema és antiespeculatiu i, a més, permet l'estabilitat. Aquesta estabilitat està garantida si la persona no vol marxar, no hi ha ningú que li faci fora i sempre la cooperativa és qui té de manera compartida aquesta possibilitat. Hi hem arribat per vies diferents. Hi ha gent que potser el que buscava era la seguretat de tenir un habitatge per sempre i no estar sotmès als lloguers i a les bombolles de lloguers. Hi ha altra gent que potser sí que ho tenia resolt això, però potser vivia en habitatges que no els donava les garanties que necessitaven, que es feien grans i potser estaven en habitatges sense ascensors. Per tant, s'ha anat aplegant gent amb necessitats diverses. S'explicava al vídeo, aquest projecte està orientat a millorar les condicions de vida de les persones a través de l'accés a l'habitatge, que viu, com sabeu, una situació molt crítica a la nostra ciutat. És un projecte en el que destaquen principis de concurrència pública, de simplificació dels tràmits i de treball col·lectiu amb el tercer sector. Podríem dir que d'una banda és un projecte transversal, destaca per això, perquè hi participen doncs, diferents actors i això també facilita el coneixement mutu, i d'altra banda per ser un projecte absolutament innovador, apostant per la gestió comunitària des de la cocreació i la participació. De fet, val la pena ressaltar que és un projecte en el que han mostrat interès diversos municipis i ciutats, tant de la resta de l'Estat com d'Europa. Recullen el reconeixement a Ivan Gallardo i Joan Requesens? No, només un dels dos. Endavant. Bé,
Bé, moltes gràcies. Veníem més gent, per diverses circumstàncies pujo només jo. El Joan Recasens és el meu company que no ha pogut estar tota la reunió. Bueno, volíem agrair a l'àrea de drets socials totes les persones que hi formen part, a la comissió de valoració especialment volíem fer una esmena a la Yolanda Fierro, que ens ha acompanyat, em sembla que a tothom de nosaltres, i la seva paciència a vegades amb nosaltres. Jo recullo, sóc el que pujo avui, però això és una feina d'equip, de la gent de la tasca, la gerència d'habitatge i de l'IMAP. Ara no estem ja a l'àrea de drets socials, però crec que de l'època en què estàvem dintre de l'àrea vam recollir una manera de fer que crec que es nota en aquest projecte. Heu vist el vídeo i no l'explico més, però crec que el que és més rellevant és que el nostre projecte estava basat en la confiança de l'administració en la societat i en les persones que van a viure en aquests habitatges, que no són només cohabitatges, sinó també de lloguer. Aquestes entitats crec que han respost molt bé i ens han ajudat a, entre tots, co-crear aquestes polítiques. I per tant, es deia en la primera intervenció que hi ha unes persones que són servides i unes persones que creen aquestes polítiques, i crec que molts dels nostres projectes el que s'està fent és el contrari, co-crear aquestes polítiques. I simplement només dir això, comentar que si aquesta pràctica ha despertat el vostre interès, estem a la vostra disposició per continuar treballant i aprofundint-ne. Moltes gràcies. Moment ara per conèixer un altre projecte, el Banc del Moviment, un servei de la xarxa solidària de productes de suport, un projecte impulsat per l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Us ho expliquem en el vídeo. L'activitat del BDM contribuïm a fer difusió dels drets de les persones amb discapacitat, perquè en tota l'atenció sempre posem en el centre la persona. La idea de l'Institut Municipal ja va néixer abans, quan vam conèixer una experiència de veïnal aquí al barri de Porta, que era el Banc de Productes de Suport de Nou Barris. El proceso comienza cuando la persona se pone en contacto con nosotros para hacer una donación. Lo importante es que el acompañamiento la hace una profesional como es la terapeuta ocupacional, que hace las preguntas pertinentes para saber qué necesita la persona en específica. Para una persona con diversidad funcional, acceder a este tipo de servicios significa un cambio de confort. Realmente te dan el elemento exacto que necesitas en ese momento. Dir-vos que el Banc del Moviment és una bona pràctica social que destaca per la qualitat, per estar en contínua millora. Com heu pogut veure, promou valors com l'intercanvi, la corresponsabilitat i la cohesió social, i a més té la seva dimensió també de sensibilització a la població en general. Un exemple d'optimització de recursos i de treball en xarxa. Veig que ja han pujat a l'escenari les diverses persones representants de la pràctica per rebre el reconeixement.
Bon dia. Tot i no tenir massa veu, prenc el micròfon com portaveu de totes les persones, entitats i professionals que formem part o hem format part del banc del moviment. Us agraïm molt el reconeixement. El servei va néixer com un projecte comunitari al barri de Porta l'any 2009 i ha acabat esdevenint un servei municipal per tota la ciutat a partir de l'any 2017. Són diverses les entitats i serveis que han aportat el seu esforç per la seva consolidació. Cada persona que hi ha aquí representa una d'aquestes entitats o servei. El Banc Solidari de Material Ortopèdic, la Lilian Gallamini i l'Elisabet Navarro com a equip coordinador, Nexa Fundació, l'Associació Catalana a la Llar de l'Afectat de l'Esclerosi Múltiple, l'ENCOP, Fundació Formació i Treball i l'Associació per la Vida Independent. A partir del 2023, la forma de gestió del servei va evolucionant des del model de convenis cap a contractació, moment en què ens trobem actualment. Però el servei és el que és gràcies a l'aportació de totes les persones, professionals, tècniques, voluntàries i usuàries que hem estat o estem a prop del servei. També de l'esforç de molts companys i caps de l'IMD i el suport de la Generalitat. Podem dir que amb les reflexions, debat, treball i corresponsabilitat hem mirat d'aportar el millor per poder seguir oferint un servei de qualitat i proper a les necessitats de la ciutadania, col·laborant en garantir una vida digna en comunitat i amb el màxim d'autonomia a les persones de totes les edats de la nostra ciutat. Gràcies i que important és poder-ho celebrar. Moltes gràcies per totes aquestes paraules que estan compartint les persones responsables i portaveus d'aquestes bones pràctiques socials que també ens ajuden a entendre molt millor l'esperit de cada projecte. Proseguim ara amb el reconeixement al projecte d'odontologia social impulsat pel Departament de Salut de l'Àrea de Drets Socials, Salut, Cooperació i Comunitat. La salut bucodental és salut, no és cap luxe. L'impacte és brutal en el benestar perquè estem tractant la salut. Es garanteix que el servei arribi a les persones que verdaderament ho necessiten perquè hi ha uns criteris per poder accedir a uns criteris mèdics. Això ho acredita un odontòleg del CAP. Cuando ven un cambio sustancial en su sonrisa y también en la salud bucodental, en la restauración también de lo que es una buena digestión, una buena función masticatoria, son pacientes muy agradecidos. Recomendaría este servicio a otras personas y todo el que pudiera venir, que viniera porque da resultados y además uno se siente mucho mejor. Piensen que la salud bucal es muy importante para todo. Entendre aquest projecte d'odontologia social com un servei públic que s'emmarca en la llei de salut bucodental que la considera una necessitat bàsica, un projecte per tant que redueix les desigualtats en l'accés a aquest tipus de salut, però a més remarcar també que el seu impacte va molt més enllà de l'estricta intervenció mèdica perquè contribueix a la inserció social, laboral i educativa de les persones beneficiàries. Estem parlant doncs de solidaritat, de justícia i d'integració i equitat redistributiva, també com a valors fonamentals d'aquesta bona pràctica. D'altra banda, també és important remarcar la col·laboració entre el sistema de serveis socials i el sistema sanitari i la incorporació d'una mirada integral a través de tots els serveis previs que són els que acaben derivant a les persones beneficiàries. De fet, hem de dir que aquesta pràctica ha estat pionera i que la Generalitat també l'ha pres com a model. Procedim a l'entrega de reconeixement.
final, amb la pressió de ser portaveu en un minut de tot un equip, he preferit portar-me escrit. Normalment els directors deixem els equips, pas a l'equip, els equips en aquest acte, però avui m'ho he demanat perquè és un projecte que personalment em genera molt orgull i dona molt sentit a la feina que he fet en aquests anys. I crec que per totes nosaltres l'odontologia social és més que una bona pràctica, és una aposta per avançar cap a la universalització d'una cartera de sanitat pública més àmplia, per reduir desigualtats en salut i trencar el cercle viciós pobresa-salut, i ho hem fet trencant molles també competencials i de fórmules de prestació de serveis, i provocant també canvis legislatius com la llei de salut bucodental, el cofinançament del CatSalut i la col·laboració amb el Consorci Sanitari que també ens acompanya avui. Aquí estem i les vull agrair les persones del nostre equip que hi dediquen tota la seva jornada i el seu esforç per facilitar que les persones que compleixin els requisits accedeixin al servei i superin les dificultats administratives. L'Ester Andrés, amb qui el van posar en marxa, i que ara amb l'Albert García com a PACAP treballen diàriament per millorar la qualitat del servei i tots els seus circuits, analitzant-lo i discutint-lo sobre un taulell de Kanban amb tot l'equip. La Míriam Salvans, el Jaume Rafer i la Gemma Forges com a representants dels equips assistencials del Consorci de Salut i Social de Catalunya, de Sant Joan de Déu i del grup RKB. Varis d'ells estan també aquí avui, no els veig tots, però vull destacar també l'Isabel Londoño, que és una de les persones amb qui hem aixecat el servei. I tots ells fan possible cada dia que aixequem persiana visitem 80 persones, empastem 30 dents i 10 persones surtin amb una nova pròtesi i un nou somriure. Moltes gràcies. Doncs ens quedem també amb el valor, no?, d'aquest somriure que simbòlicament també és molt valuós. Seguim ara amb el reconeixement al projecte Alimenta, impulsat per la Direcció d'Acció Social Territorial i Comunitària de l'Institut Municipal de Serveis Socials. La possibilitat de treballar amb les persones des d'una altra perspectiva, empoderadora, fomentant l'autonomia. A l'Alimenta el que vol destacar és de quina manera ho fem, de quina manera garantim la provisió alimentària. El que fem és un acompanyament a un pla de treball que ja ve fet per la gent derivador, que moltes vegades són els serveis socials i entitats del barri i territorials. La intervenció social dintre dels tallers de cuina i dels espais de cuina oberta per nosaltres és un espai molt enriquidor, perquè podem aprofitar per a treballar moltes coses que potser en el dia a dia no podem, com l'escolta activa. Valorem moltíssim oferir activitats no només per a les persones participants que tenim, sinó també pel territori, no? per les veïnes i els veïns. Es muy gratificante el rato que se echa la tarde por aquí. Uno se perfecciona más, se siente arropado por el profesor que es muy simpático y todo el equipo del comedor. Les imatges del projecte Alimenta s'orienta a millorar la gestió dels recursos alimentaris i el benestar de les persones. Ho fa tenint en compte paràmetres d'eficiència, d'inclusió social i d'equitat, i molt important també remarcar, fugint de la mirada assistencialista. De fet, és una bona pràctica social que trenca amb els estigmes i promou l'autonomia i l'apoderament de les persones beneficiàries. Això, a més, doncs, com heu pogut veure, s'aconsegueix amb l'esperit transversal que té aquest projecte, amb una aposta de treball en xarxa per la codecisió també i el colideratge. Procedim a l'entrega i al reconeixement i a la fotografia. Bon dia a totes i a tots. Mireu, de fet havia d'estar aquí l'Anna de Palau, que ha estat a primera hora de l'acte, però malauradament ha hagut de marxar
i he negociat amb ella entre passadissos que, tot i que cadascú portava el nostre discurs, jo el llegiria el seu i d'aquesta manera també quedaria representada la mirada de la direcció. Val? Diu, vivim en una societat, la societat mediterrània, on ho celebrem tot al voltant d'uns àpats, no? Festes de Nadal, aniversaris, retrobaments, barbacoes, calçotades... Però per poder-ho fer necessitem dos ingredients. L'aliment, que sigui sa i saludable, i les relacions, el vincle, els familiars o la família de cor. I el conjunt d'això ens fa sentir bé, inclosos i feliços. L'aliment ens aporta nutrients per la salut i la vida, per les relacions i per la comunitat. Però aquests dos ingredients que semblen tan bàsics i universals, malauradament, no sempre estan a l'abast de tothom, ni com voldríem. L'Alumenta és un senzill i gran projecte que va néixer el 2021 i des de llavors vol potenciar tot això. El dret a una alimentació sana, saludable i nutritiva, les relacions personals, la vinculació de les persones i el teixit associatiu, perdoneu, i la comunitat. I sobretot crear model d'alimentació social a la ciutat de Barcelona. I per fer-ho, l'Alimenta es divideix en accions on per un costat hi ha tècnics municipals que avui ens acompanyen i per l'altre compta amb la col·laboració i coproducció d'entitats del tercer sector com són Intermèdia, la Fundació Privada Jovent, Gregal i Roure, i esperem que en breu moltes entitats i agents més. Per això, ja acabo, aquest reconeixement és per tots vosaltres, ara parla de mi, diu Josep Antoni, com a director operatiu de l'Alimenta, a l'equip tècnic de l'Aliments en Sentit, a la Júlia Fisas, la Glòria Navarro, la Pili Díaz, el Juanjo González, l'Albert Benítez i la Núria Oliete, i a les entitats, a Jovent, al Felipe i a l'Helena, a Roura, a la Luma i a la Sílvia i a la Carolina i l'Araceli de Gregal. I finalment agrair el suport institucional i l'aposta política que permeti que projectes com l'Alimenta continuïn i durin molts anys. Moltes gràcies. Seguim ara amb un altre reconeixement, en aquest cas per al model per a l'abordatge i promoció de la salut sexual als centres oberts. És un projecte impulsat pel Departament d'Atenció Social a la Infància i Famílies de l'IMSS i el Departament de Salut de l'Àrea de Drets Socials, Salut, Cooperació i Comunitat. Moltes vegades els que tenim prejudicis són nosaltres, no els infants ni les famílies. El centre obert és un servei d'atenció a infants i adolescents en situació de risc. S'ha portat a terme en 14 centres oberts amb la idea de que s'implementi a la totalitat dels 30 centres oberts de Barcelona. Hem treballat en quatre potes principals, que sempre li diem. Tenim la pota dels infants, no? I els adolescents, les famílies, l'equip professional del centre obert i a través del nivell comunitari. L'objectiu de la formació és donar eines, noves eines, per a saber abordar la sexualitat en els centres oberts a través de l'educació sexual i sobretot des de la quotidianitat. Es veia que no estava contemplat dins els projectes educatius dels centres oberts aquest treball de la salut sexoafectiva. A la sexualitat s'han de treballar des del no judici, no? Dels joves i de les joves i des de la diversitat, de tota la diversitat que hi ha en la sexualitat. Yo, en plan, lo que destacaría es que el hecho de que ahora yo sé que puedo contar con ciertas personas
para contarles cosas sobre mi sexualidad, en plan que si yo tengo alguna duda, sé dónde tengo que ir, porque yo antes yo volaba, yo no sabía dónde tenía que ir. Com heu vist reflectit en el vídeo, aquesta és una pràctica que promou activament la salut, el benestar, l'autocura, sota una perspectiva integral i de gènere. Destaca sobretot per dos aspectes, el co-lideratge i la transversalitat. Hi ha hagut aprenentatges col·lectius amb la implementació d'aquesta bona pràctica que, de fet, ha tenyit i impregna també altres dinàmiques als centres oberts. De fet, és ja una pràctica que també destaca per la seva transferibilitat. Bon dia. La ciutat de Barcelona compta amb una estratègia de salut sexual i reproductiva que enguany compleix 10 anys i que està formada per entitats i institucions que treballem amb l'objectiu d'impulsar la protecció, el respecte i la garantia dels drets sexuals i reproductius a la ciutat. Com a prioritat de l'estratègia, l'any 2019, des del Departament de Salut i del Departament d'Atenció Social a la Infància i Famílies, es va iniciar aquest model d'abordatge i promoció de salut sexual adreçat als equips directius, professionals, infants, adolescents i famílies dels centres oberts de la ciutat. És un projecte totalment innovador i es fa dins la quotidianitat i de manera transversal. El repte era i és majúscul, transmetre el missatge de la sexualitat plaent, segura, lliure de coerció, discriminació i violència als infants i joves. Vam tenir clar que havíem de contactar amb el Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats, el CEJAS, amb professionals de reconeguda expertesa que ofereixen eines per afrontar el tema i donar seguretat als educadors. El projecte ha tingut molt bona acollida per part de tothom, famílies incloses, i s'ha anat implementant i estenent en diferents centres oberts de la ciutat, amb les corresponents adaptacions a les peculiaritats de cada centre. Ja portem gairebé la meitat de centres que han incorporat aquesta nova mirada que ens proposàvem amb la implementació del projecte. I hi ha altres que esperen poder iniciar aquesta aventura. Destaquem la gran motivació d'alguns centres oberts que actuen de referents i que ajuden a consolidar la dimensió comunitària del projecte. Des del Departament de Salut, del Departament d'Atenció Social a la Infància i Famílies, de la xarxa de centres oberts i del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats, us donem les gràcies per aquest reconeixement de bones pràctiques socials que ens encoratja a seguir treballant en aquesta línia i assolir els reptes de la garantia dels drets sexuals i reproductius en persones vulnerables. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Anem coneixent amb detall diversos projectes. Tot seguit farem esment al 8è reconeixement com a bona pràctica social, que és per al telèfon de prevenció de la conducta suïcida, un projecte impulsat pel Departament de Salut de l'Àrea de Drets Socials, Salut, Cooperació i Comunitat. Crec que cadascú en el seu radi d'acció pot col·laborar de manera activa i participativa amb la prevenció del suïcidi. Va ser
ser el primer telèfon de prevenció del suïcidi que es va posar en marxa a tot l'estat espanyol. Això ha fet que persones en situació de crisi hagin pogut contactar i rebre un acompanyament, un suport i una atenció que ha fet doncs, que millorin el seu malestar en aquell moment. Porto uns 20 anys amb dolor crònic i sempre havia acabat dient doncs, que agafaria una caixa d'Orfidal, de Ribotril i de Gabapentina i me la prendria. Podia haver fet clic en qualsevol moment doncs, si algú no m'hagués aturat i m'hagués dit anem a buscar ajuda i reconduir doncs, aquesta situació. Quan acabes el torn, bàsicament, et sents doncs, les emocions les tens una mica com desbordades, no? Perquè per un costat et sents molt bé perquè dius, ostres, he pogut reconduir algunes de les conductes que m'han trucat. Per altra, també et fa estar una mica alterat perquè és com, no descanses, no? Vull dir, quan havia fet telèfon de l'esperança, doncs les trucades són molt més lineals. Aquí estàs constantment alerta, però la sensació és molt gratificant. Explicar-vos que aquest servei, el del telèfon de prevenció de la conducta suïcida, es va impulsar durant la pandèmia i s'ha demostrat útil i pertinent amb els reptes presents. Entre els aspectes a destacar d'aquesta bona pràctica social, com heu vist al vídeo, la participació de persones voluntàries, professionals que acompanyen i també una metodologia d'escolta activa a través del telèfon. Com el seu nom indica, insistia en que té una mirada, una vessant preventiva i també que ja s'ha transferit a la Generalitat, i també al Ministeri de Sanitat. Bon dia. Primer de tot, volem donar les gràcies per aquest reconeixement a un dels projectes més rellevants i malauradament necessaris del Pla de Salut Mental de Barcelona. Destacar doncs, que el seu impuls ha estat possible gràcies primerament a tot l'equip del Departament de Salut Mental, la Maria Gràcia doncs, com a tècnica referent del projecte, però també la Xus, la Marien, la Laura, l'Anna i la Marga. El nostre director de Salut, el David Malmusi, també a la Pilar Solanes, que avui no ens pot acompanyar, però que tenia previst venir, que era la directora en aquell moment d'envelliment i cures, que ara ja està jubilada, i és amb qui vam posar en marxa aquest projecte. Per altra banda, també a la Fundació Ajuda i Esperança, amb tot el seu equip tècnic, amb el Sergi García, que ens acompanya al capdavant, però també la Mireia, l'Enric Morist, i en especial també l'Esperança Esteve, que és l'antiga directora de la Fundació, que des del primer moment que vam contactar amb ella per presentar-li doncs, la idea que teníem, hi va estar totalment en sintonia. Però especialment volem agrair l'esforç i el compromís de les 100 persones voluntàries que hi ha al darrere del telèfon, que avui estan representades per l'Agustí i que estan al darrere del telèfon les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Moltes gràcies. Seguim avançant i posem ara la mirada sobre el projecte d'oci inclusiu als centres cívics, un projecte impulsat per l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i l'ICUB, l'Institut de Cultura de Barcelona. Tot el que sigui una experiència inclusiva, tot el que sigui participar en un espai que no està pensat per persones amb discapacitat, sinó per tothom, per la persona és una experiència molt enriquidora. És assegurar-nos de que les persones amb discapacitat, sigui quina sigui la discapacitat, podien accedir als centres cívics amb total normalitat.
El pas endavant que s'ha fet amb aquest projecte és que no només els equipaments, sinó el contingut que es dona en aquest centre cívic sigui també accessible. Nosaltres no farem d'intermediaris, no? Farem de suport. Creem com un vincle així d'amistat, no? I de reforç positiu, acompanyament. Me gusta pintura y yoga porque me encuentro súper contenta. Com heu pogut veure, aquesta pràctica posa el focus en garantir els drets de les persones amb discapacitat a accedir i gaudir d'un oci accessible. Ha suposat un pas endavant en la incorporació de la perspectiva interseccional a l'administració i, de fet, aquests aprenentatges s'estan estenent. Un projecte que està definit per la coproducció, pel colideratge entre entitats i administració i que s'han desplegat això tot de processos que poden ser replicats. Bon dia a tothom i moltes gràcies per aquest reconeixement. El projecte d'Oci Inclusiu és un projecte creat per la xarxa d'accessibilitat i vida independent de la Xavi, conjuntament amb l'ICUP, que és el coordinador de les xarxes de centres cívics, i l'IMPD. Les entitats de la Xavi aquí representades, l'IMPD i l'ICUP, hem treballat plegades per facilitar que les persones amb discapacitat accedeixin a la cultura i a la participació social amb independència. L'exercici d'una ciutadania plena implica el dret a la participació en igualtat d'oportunitats a tots els espais públics, també a les activitats dels centres cívics. El nostre objectiu ha estat afavorir aquest dret d'accés a la cultura per a tothom. Volem agrair l'esforç econòmic i la complicitat de l'ICUP i la col·laboració dels centres cívics i dels districtes. L'èxit del projecte ens l'indica el nombre de descomptes en les inscripcions, així com la quantitat d'acompanyaments de persones que repeteixen en la sol·licitud d'aquest servei. La valoració és molt positiva, però queda molt per fer. Moltes persones amb discapacitat desconeixen que hi ha suport per poder participar com qualsevol veí o veïna. Cal continuar treballant per arribar a tothom i cal obrir-ho a la resta d'equipaments de la ciutat, com els casals de barri. Hem de consolidar el projecte dins d'una Barcelona inclusiva i amable com a senyal d'identitat de la ciutat que volem. Aquest reconeixement és una motivació més per avançar en aquesta direcció. Moltes gràcies. Moltes gràcies també per aquestes paraules. Tot seguit entregarem el desè i últim reconeixement de la jornada. És per a prop, un projecte impulsat per la Direcció d'Edificació i Serveis Generals de l'Àrea de Drets Socials, Salut, Cooperació i Comunitat i la Direcció de Serveis d'Atenció a les Persones Sense Llar de l'IMSS. Donem una oportunitat real a moltes famílies de recuperar la seva vida i de tenir un futur en clau de ciutadania plena.
ja que estem parlant que és un projecte amb una gran innovació constructiva. És el primer projecte d'edificació plurifamiliar que es fa amb contenidors marítims reciclats en tot l'estat espanyol. Un sistema constructiu industrialitzat, es redueixen notablement, no, els terminis d'execució. Els residents no només tenen el seu propi allotjament, sinó que disposen com d'espais comuns, no, que poden compartir amb la resta de residents. Creo que ha sido un cambio psicológico muy grande de vivir en un sitio donde había mucho estrés, mucho movimiento, a veces también se vivía un poco el racismo. A tener un piso donde puedas estar tranquila. A prop suposa una intervenció social multidimensional que trenca l'estigma i que promou la dignificació de les persones en situació d'emergència habitacional a través, com vèieu, d'allotjaments individuals situats a tots els barris. Un projecte amb qualitats com la innovació, la qualitat, la transversalitat i la sostenibilitat, com a, podríem destacar-los. A més, hem de dir que a prop, potser ho sabeu, s'ha convertit en referent, especialment en relació al model constructiu i d'ús i explotació de terrenys públics protegits. Bé, en aquest projecte només hem pujat nosaltres en representació, però perquè si hagués de pujar aquí totes les persones que han estat implicades perquè aquest projecte fos possible, no hi entraríem en aquest escenari. I per això creiem que és un molt bon exemple de com la feina col·laborativa doncs, fa que un projecte sigui molt millor. No? La prop sobretot destaca perquè és un projecte d'innovació, però no només per aquest sistema constructiu, que evidentment destaca perquè és molt ràpid, no? Sinó també per aquesta agilització en els processos administratius i per optimitzar les oportunitats urbanístiques. No? I tot això sempre buscant aquesta resposta el més ràpid possible enfront d'aquesta emergència habitacional que les persones més vulnerables de la ciutat pateixen. No? Però, a més a més d'aquesta innovació, la prop és un pas molt important en la implementació del nou model d'atenció al sensellarisme que s'està treballant des de la Direcció d'Atenció al Sensellarisme dels últims anys i que a més reforça aquest paper central de la persona en el procés cap a l'autonomia i que permet una atenció molt més individualitzada, no, gràcies a aquesta possibilitat d'aquest acompanyament a la vida quotidiana de les persones. Simplement dic que estem molt, molt agraïts per aquest reconeixement, que és evident que és un reconeixement extensiu a tots els companys de les dues direccions que han liderat aquest projecte, no? Que són la Direcció d'Edificació i Serveis Generals i la Direcció d'Atenció al Sensellarisme, però com dèiem abans, també a totes les persones que han participat d'altres departaments, direccions, gerències de l'Ajuntament, ja que un projecte com aquest, que té un alt grau d'innovació, doncs no seria possible sense l'esforç i la col·laboració de moltes persones. Moltes gràcies. Bé, doncs tanquem així aquesta desena de reconeixements a 10 bones pràctiques socials corresponents als anys 2022 i 2023. I comencem encara la recta final de la jornada d'avui. Ara, tot seguit, podrem gaudir d'una intervenció artística a càrrec d'Adrián Vega i Marina Pravkina. I us volem demanar per avançat que quan acabi l'actuació no marxeu perquè puguem viure plegats i plegades el tram final, el tancament de l'acte d'avui. Us volíem explicar per què tenim aquesta intervenció i és que ens semblava molt pertinent, molt escaient i amb molt de sentit poder comptar amb una mostra de cultura, de creativitat i especialment sorgida d'un dels valors que tenyeixen, que defineixen les bones pràctiques socials, com és el de la col·laboració, el treball conjunt. En concret, es tracta de la peça L'art de rebobinar, amb coreografia i interpretació compartida entre tots dos artistes,
i Adrián Vega, que també en signa la direcció. És una proposta de dansa, a duet, que recull les trajectòries respectives, però s'explica des de l'ara, des del present. I és interessant aquest missatge, no? Perquè ens convida a contemplar noves oportunitats, a tenir l'opció de mirar enrere, de revisar inspiracions, de revisar conductes i tornar-les a reescriure en el present. En definitiva, l'art de rebobinar és un elogi al temps i l'experiència, ells ho diuen així, però des del moment present.
Moltes gràcies a l'Adrián Vega i a la Marina Pravkina per haver compartit el seu art, en aquest cas l'art de rebobinar. Semblava que podíem escoltar els ecos, no?, d'aquest passat, aquesta peça d'una bellesa hipnòtica i sinuosa que ens convidava a rememorar, a mirar enrere, però sobretot a tirar endavant. Segur que ha estat inspiradora per totes. Ara sí, arribem al moment de tancar l'acte amb la intervenció de Marta Clari Pedrós, gerenta de l'àrea de Drets Socials, Salut, Cooperació i Comunitat. Unes paraules finals per tancar aquesta jornada que ha estat, almenys per mi, crec que per molts de vosaltres, energètica, amb mirada posada sobre el que hem fet, però també amb moltes propostes i amb moltes idees de cara al futur. Unes paraules per agrair primer a la Marina i a l'Adrián per aquesta dansa, no?, que anaven trobant-se i destrobant-se, com ens passa a molts de nosaltres, no?, moltes de les feines que fem d'anar trobant el camí, i per tant m'ha semblat molt, molt, molt suggerent. Dintre dels agraïments, també agrair a tota la gent que ha impulsat projectes que avui heu presentat. Alguns de vosaltres ho heu dit, són projectes de cocció lenta que porten molts anys, que van aparèixer com la idea d'algú, que després va haver de trobar aliances, va haver de convèncer, va haver de trobar recursos, va haver de trobar les maneres, i per tant acaben eclosionant molts anys després de quan comencen. I per tant, al darrere de les 10 experiències d'avui, doncs hi ha molta gent que avui ja no està en l'àrea, però que va ajudar moltíssim a tirar-ho endavant, que va creure en que eren unes bones respostes a problemes diversos que ens trobem cada dia. I per tant, des d'aquest punt de vista, això, agrair també els que esteu aquí, però també a molts que ja no hi són i que han ajudat. Jo, com sabeu, m'he incorporat en aquesta àrea durant aquest mandat i la veritat és que moltes de les experiències que vaig vivint amb vosaltres doncs són d'un gran aprenentatge i per tant, d'un gran agraïment a poder acompanyar-vos amb projectes i amb maneres de fer, amb metodologies que estan molt implantades. Clarament una enveja sana, comparant amb altres àrees, teniu molt implantat el tema dels indicadors, de l'impacte, de l'avaluació i també de deixar rastre, no?, sobre el que esteu fent, i crec que aquestes jornades i la seva 7a edició, que en realitat és una 8a, no?, perquè un any no va poder ser, per tant, d'una llarga trajectòria en tenir aquesta mirada sobre el pòsit, no?, sobre què estem fent, què deixem, i el que ens deia abans la Mario Rey, i que jo també li vull agrair les idees suggerents que ens ha posat i sobretot aquesta idea de la de poder replicar, no?, de poder repetir, de poder treballar aspectes que no siguin tan fortuïts del moment, sinó que es puguin després implantar a molts altres llocs. Per tant, aquesta sistemàtica jo crec que queda agraïda pels molts premis que la ciutat té, com una ciutat model respecte al compromís amb els drets socials, en el sentit ampli, i que avui es veu doncs, amb projectes constants. Finalment, agrair també el compromís a tots vosaltres, dels 10 equips que avui heu estat premiats, però també de la resta d'equips de serveis socials, de l'Institut de Salut, de l'IMPD, de l'Agència de Salut, etc., de cultura, que estan al darrere doncs, volent donar aquesta mirada o aquesta forma diferent d'afrontar potser problemes que ens trobem cada dia similars, però en canvi la resposta doncs, divergent a vegades és la que ens ajuda a trobar el camí. No vull acabar sense agrair molt especialment a la Marisa Clua i a la Yolanda Fierro, perquè no estan només en l'organització d'aquesta jornada, sinó que porten tot l'any al darrere, no?, de treballar amb metodologies, d'acompanyar els equips, per tal de que això, les experiències siguin explicables i replicables. I dintre de l'equip que també es va incorporar en aquest nou mandat, doncs el Carlos, l'han anomenat Carlitos abans, per mi Carlos, que crec que també doncs, ha pujat aquesta bicicleta que ens vam trobar que portava una velocitat enorme i que crec que ell, com jo, també molt agraït de poder treballar amb vosaltres. Gràcies per la participació, gràcies pel compromís, gràcies per l'esforç i gràcies per els somriures diaris que tots vosaltres doneu en el servei on treballeu. Fins ara.
Gràcies també per aquesta intervenció. Arribem ara sí ja a la fi d'aquesta vuitena jornada de reconeixement de les bones pràctiques socials que ens han permès conèixer en detall una desena de projectes que se sumen a la vuitantena ja de projectes en total que formen part d'aquest motor de les bones pràctiques socials a la nostra ciutat. Només comentar-vos, informar-vos que dilluns rebreu un qüestionari de valoració sobre l'acte d'avui i les vostres aportacions ens seran molt útils. Us demanem que el pugueu complimentar, serà molt breu. Informar-vos també que podreu trobar el butlletí que se us ha entregat a l'entrada disponible també online i en format accessible. I ara res, només demanar-vos que abans de marxar us espereu un segon més perquè farem la foto de família oficial i després també aquells equips, persones que vulgueu tenir una fotografia de record, doncs després podreu pujar també a l'escenari. Moltes gràcies a tots per haver vingut i sobretot per formar part i participar en el dia a dia d'aquesta comunitat d'innovació i coneixement.